El projecte SAPMER, desenvolupat per Paul Valls, permet millorar l'eficiència dels data centers submergint els ordinadors en un fluid que elimina en un 99% el consum destinat a refrigeració i redueix en un 85% els requeriments d'espai físic dels centres de dades. A dia d'avui, encara, els centres de dades consumeixen més electricitat que Índia, el 6% de l'electricitat, i s'estima que sigui un 20% de cara al 2025. No? Aleshores, aquest gran creixement de l'ús de les dades i de la computació i digitalització fa que les emissions també siguin molt importants, més que l'aviació comercial, més ara amb el temps de la Covid, i a més evaporen la quantitat d'una piscina olímpica cada 2 dies, un data center mitjà. No? És una bogeria a nivell d'impacte. Frank Perkins, responsable de l'àrea TIC de la Wellcome Talent Society i membre del jurat, va entregar el premi a Paul Valls, destacant la importància de l'estalvi energètic en l'eficiència dels aparells tecnològics. Se'ns obren moltes possibilitats, estem veient que ens estiren altres indústries on es poden tenir avantatges gràcies a la nostra tecnologia, per exemple, relacionades amb les bateries a nivell d'empresa elèctrica, no? per gestionar la generació elèctrica de fonts renovables i, per tant, homogeneïtzar el consum i podem fer més eficients les bateries a nivell d'utility. El projecte ja ha aconseguit més de 4 milions d'euros de finançament, després d'haver iniciat els seus experiments el 2015, amb l'interès de trobar una solució per disminuir la despesa elèctrica en la refrigeració d'ordinadors. SAPMER és el guanyador del Premi Talent Cambra en la categoria Deep Tech.